¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Per a participar en I tu que saps, el concurs per a conèixer les nostres coses, claro que sí, de la Safor, sí, en Telesat Safor, per a participar, ja sabeu, 96 066 11 11. Mos ha passat una cosa molt rara. L'altre dia no mos toquen per telèfon al 96 066 11 11, mos crida un senyor, diu, buenas, buenas, jo volia participar en I tu que saps. Diu, usted com le llaman? Diu, Nicolás. I si a que fem el pequeño Nicolás, diu, no, gran Nicolás, vengo de fuera, con unos trineos, yo voy a participar en I tu que saps, y aquí vengo con tres de Oriente. ¿Cómo? Los Reyes Magos, sí señor, dit i fet, hem montat un programa especial de Nadal de I tu que saps. Ladies and gentlemen, el Pare Noel i els tres Reis Mags, un fort aplaudiment per a ells, gran participació, extraordinària. Però bueno, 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 serà possible això? Jo no sabia què posar, m'he posat este cartellet i que està aquí una miqueta nadalenc. Se mira, i com anem a fer les preguntes? Pues si ho saben tot, i jo què sé, això és una bogeria. Serà bonic això, mireu-los, mireu quina estampa més bonica. Però el Pare Noel del mismo Noel, vamos, no? No hi sé què és en el pernil, el bo. De tota la vida. El de tota la vida. Sí, lo ve que parla valencià de la Safor, el Pare Noel. Sí, nosaltres estem en tot el món, ho veguem tot. I fa molts anys que ve vostè per ací, també, per la Safor. Doncs 2000 i pico d'anys. 2000 i pico d'anys. Igual que Reis, va ser per la mateixa... Nosaltres davant. Per la mateixa... Nosaltres davant. Ai, el veig... I com tinc que dir-li? Pare, Noel, Nicolás. Nicolás, però no pequeño, eh? Pequeño. Pequeño. Gran Nicolau. Serà bonic, això. I vi acompanyat la elfa, no? Una de les elfes i l'elfo. Sí. Però teniu noms o és... Un rival personal és que fa molta... Però és elfa o... Te tinc que dir d'un nom o algo? Elfa, sí. Elfa, elfa. Clar. I l'elfo... Elfo. Se distingueix de l'elfa que té el bonyó més curt. Perquè... Pigallosos sou els dos. I vosaltres allí en el Nicolás... A que pareixen Pipi Calzalargas. És així, no? Pareixen un poc Pipi Calzalargas. Què anava a dir-te? I vosaltres els elfos allí en el tio Nicolás, com va la marxa? Què feu allí? Vosaltres... Trabajamos mucho. A veure què dius, eh? Trabajamos mucho durante 365 días. 365 días. No és de vacaciones ni nada. No, nada. Pues això és qüestió de reclamar-ho, fer un conveni o alguna cosa, a veure si ho arreglem. Tenim una faena de 365 dies per als xiquets. Muy bien, muy bien. I no podem agarrar vacacions. Molt bé, molt bé. Che, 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 del frío lejano ha vingut Santa Claus, a veremos así a la Safor. Ui, és un escàndalo, és un escàndalo. I contra qui va a competir, sí senyor? Els Reis Mags, que digueren què? Que va vindre un tio gordo, així... Bueno, gordo, perdó, no, no, que jo té un poc de sobrepès, Nicolás, igual no és molt. I diu, no, nosaltres també venim. Ells diuen 2000 anys, nosaltres 2012. Clar, és que dic jo, anem a veure. És molta coincidència, perquè vostès venen així a la Safor des que va néixer el xiquet Jesús. Correcte. Fa 2014. I ell també de la mateixa època, també. Per ell no va la cosa. Ell diu que això, però jo crec que és
posterior. Vostè és més Melchor o Gaspar? És que jo me faig... Melchor. Vostè és Melchor. Jo sóc el segon favorit dels xiquets. La criatura aquesta és el primer favorit i el resto. Perfecte, molt bé. Melchor, és que, i a més parleu, és que és increïble com els reis adapten les llengües, vostès sabran. Nosaltres anem a fer sempre una cosa, Ximó, més legal. Nosaltres, en el moment que comença el concurs... Això és molt legal, vull dir, així no n'hi ha... No ho han dit, però nosaltres sí que anem a dir-ho. Nosaltres anem a desconnectar el xip de saber-ho tot i anem a tindre el xip humà, per la qual cosa el que sabem direm i el que no... És correcte. Clar, ho obviarem. Sí, clar, si aneu de... Los reyes magos, clar, si sou magos ho sabeu tot. No, clar, no, no, aquí està. Humanos, aquí humanos. El més humà de tot és Baltasar, trobo jo, no? Perquè se le ve muy... Bueno, se le ve una... humano, se le... ya tú sabes, Ximo, nosotros... Se le ve buena así, persona. Usted el valenciano, porque usted es más del Caribe, ¿no? Bueno, usted el valenciano lo entiende. Yo bueno, le hablo despacito y usted me entiende. Con sí, con sa, mi hermano. Com sí, com s'ha, això pensé que no és... Este no ve d'Oriente, ve de Cuba. Està fet una passada per allà, per París o algo. Ve de Cuba. Molt bé, per Tulleri o algo. I entonces, vostè és el Moreno, no? Vostè és Baltasar, el que sí, diga... Sí. No, perdó, Gaspar. Gaspar. Gaspar està molt prim, està... Això que és el viatge, que fa molt d'això. Bueno, com vostès són... Clar, els reis són mags i bona gent, i Nicolás i el Selfos també. Entonces, què aneu a fer? Aneu a donar els regals i això? Per supost. Ah, sí? No se ho aneu a quedar, perquè aneu a donar els xiquets o què aneu a fer? Nosaltres el que traguem d'ací, de bona fe i sense polèmica... No, polèmica... Anem a traure-ho i donar-li-ho a la Creu Roja de Gandia. Però, Nicolás, vostè no va desconnectar el xip? Jo no. Vostè a tope. A saco. Volem guanyar. Va a saco. Perdona, que t'he interromput. A la Creu Nosaltres, Roja... Nosaltres, els xiquets, perquè arriben els xiquets a través de la Creu Roja. Molt ben pensat. Sí, senyora. Ells són la nostra proposta. I els reis d'Orient, perquè vostès venen d'Orient. D'Orient, nosaltres venim del calor. Bueno, Baltasar ve de França, perquè igual s'ha despistat un poc. En la patera. Nosaltres havíem pensat en donar-ho directament al preventari infantil, que s'ho mereix tot. Home, molt bé, preventari, que és una associació, una organització ben senyera en la Saforia de tants anys. Bueno, va, que va, anem a les preguntes. Jo volia fer una pregunta, puc? Al Vansep. A mi? No, a l'Elfa. A Nicolà, a l'Elfa. La família d'Elfari. Jo d'Elfari. Claro, d'Elfa. Elfari, muy bien, ahí le vi. Melchor és el que conta els xistes, no? En el trio Ximó, és el festival del món. Puc fer un preguntat? Diga, perdó, anem a les preguntes, això és un desgovern. Sí, però és que diga, tenim fora els renos i tenim que acabar pronte, va, sí, perquè si no... Va, sí, de no sigui renos, cas que els renos voldran veure clar, i és això, que, vinga, si va. Si tinc que ser fora així i no li donen de minxar... Muy bien, muy bien. Sis preguntes, a veure si pot ser, Sis preguntes per al Pare Noel i els elfos, i després per a Reis Mag. A veure com hi sim, si en trineu o com hi sim. Bueno, va, quina és la nit que, senyor Nicolás, vostè va repartir joguets a tots els xiquets del món i també en la Safor? Temps. Quina nit és aquesta? Crec que teniu dubtes o teniu clar? El 24. El 24 de desembre. La nit del 24 de desembre. Heu preparat-vos, el 24 de desembre, que a ningú se l'oblide. A veure, una cosa que... Esta és una cosa, una curiositat. Com és possible que en una nit repartiu tants joguets en tot el món? Això com ho feu? Això és màgic. Ah, és màgic. Tenim màgia. Entonces, tots els xiquets que estiguen tranquils, que arriba a tots els llocs del món. Bueno. Sense ningú tipus de problema. Però algo d'ajuda faran els elfos. Clar que sí. No, que si tenen l'ajuda dels elfos. Vale, molt bé. Bueno, no era una pregunta, però... Vale, resposta correcta. Home, claro que sí. Era una pregunta, no sé lo que era. Era... Ah, claro, claro. Teniu un trineu per ahí? Hem posat el trineu? Ah. Este és el sistema de locomoció que normalment utilitza vostè, no, Nicolás? Este és el meu Ferrari. Este és el buque insignia, el bo, el lluent. Perfecte, molt bé, molt bé. Per quina part de la casa acostuma vostè, Santa Claus, a entrar per a deixar regals a les xiquets de la Safor? Quina part de la casa... Quan n'hi ha, quan no n'hi ha... Per la ximenea. Molt bé, sí senyor. Per la ximenea entra. Ara bé, igual esteu preguntant, què passa quan no hi ha ximenea? No n'hi ha problema. No n'hi ha problema. Per una finestra
pel balcó, no hi ha problema. No n'hi ha... Això és màgia tot. Perfecte, sí, molt bé, molt bé. Tu encara creus en Papà Noel? Home, que sí, crec, no he de creure jo. Jo sempre he sigut molt cregudet, molt, molt cregut. Sí. Què anava a dir-li? I aquí, entrant per la xumenera, alguna volta s'ha cremat vostè el cul en algun... Més de tres vegades. Més de tres vegades, correcto, és correcto. Ho has de saber d'ell. Però anem a veure, són preguntes un poc així, però bueno, bé, anem a veure. A veure, esta és una pregunta per als ajudants, que Nicolás no pot contestar perquè és per als ajudants, per als elfos. En quina ciutat o regió? Trobo jo, no? Crec que estem parlant d'una regió. Té la seva casa i el taller central, el Pare Noel, on teniu el tema, on teniu el lloc de faena. Quan teniu a treballar, a on aneu? A la caseta de Lapònia. A la caseta de Lapònia, efectivament. Muy bien, muy bien. A Lapònia. Mira-la, ahí está. Aquesta és la caseta del Pare Noel, a més se pot visitar. És un viatge molt, molt bonic de fer. En Lapònia, una rasca, fa fretorro allí, eh? Sí, sí. Fa un fretorro anem allí. Ben abrigats, Ximo, anem ben abrigats. Anem ben abrigats. D'allí de Lapònia ve la dita esta, de fa un fretorro. Digueu-nos almenys el nom de... Hem vist en el Ferrari, Nicolás, que n'hi ha, almenys, que n'hi ha, 6? Nou. Ah, nou. Nosaltres tenim 9, anem millorant. Ah, 9. Any a any, anem millorant. Nosaltres coneixem el que el té el nas roig. A Rudolf. A Rudolf. Però, per lo menos, dos més. Vinga, va, dos més. Anem a dir-te més. A veure, va. Home. A veure, va. Per favor. A veure. A Cometa. Cometa. Claro. Dite un altre. Un altre. Cometa. A Saltarín. Saltarín. El de tota la vida. Saltarín. Muy bien. A Bailarín. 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 Trueno. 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 Sí, senyor. A Brillante. Brillante. N'hi ha un que es diu Brillante. Brillante se vuelve inventat. En això t'és prou, no? Se vuelve inventat, Brillante. Brillante se vuelve... Sí, sí, sí. Hi ha uno que és Brillante. És que nosaltres anem millorant. Molt bé, molt bé. Fenomenal, són nous. Anem renovant-los. Ni idea tenia jo que tingueren un nom cada un dels nous renos. Efectivament, sí, respostes encertades per part del Pare Noel. Ho anem a tindre complicat per fer-nos fallar, però ho anem a intentar. Per a Reis Mags, de quines llunyanes terres veniu vosaltres? Eh? Temps. D'Oriente. Però Oriente és molt gran, vull dir-te, podíeu... De la part occidental. La part occidental d'Oriente. Baltasar, tu estàs d'acord? Afirmativo. Afirmativo, afirmativo. De Oriente, del... Home, vull dir, de lo que és el... A 10 minuts del centre. Sense no, para no... El centre, que és Oriente, el que és el Cogollo. En el tramvia més prop. El tramvia més prop. A veure, aixina, quilo amunt, quilo avall, quantes tonellades de carbó com este aneu a repartir en guany en la Safor? No digueu aquí, no és precís. Temps. A veure, anem a especificar. En Gandia, 112 tonellades. En la Safor, 387. Perfecte. Així que és mínim. Bueno, n'hi ha un de Beniarchó que no estem pensant encara. Ja, però bueno, pensant, segurament però bueno, allà pot canviar. Igual és dolcet i teniu sí, algun correcte, joquet. Correcte, és correcte, és correcte. Una pregunta que no tenia jo clar. Per vindre així a la Safor, per què seguiu més? Porteu WhatsApp o aneu mirant una altra cosa? Temps. L'estrella del Norte. Hombre, d'on dius que és? Del Norte. És del Norte? Sí. De quan en quan passa pel sud, però normalment va pel Norte. Gaspar pareix que ha vingut a festes o alguna cosa. No. Tu estàs d'acord? És l'estrella del Norte? Jo és que miro el WhatsApp. el Google Maps, correcte. L'estrella. L'estrella de Oriente. L'estrella del Norte, muy bien. A veure. Tres possibilitats. Tres presents que li poseu al xiquet Jesús. Temps. Si vols, diguem uno cada un. Vale. Tu què portes? Ell què porta? Jo dic dos, ell digueu un. Baltasar, és que el tenim que... Igual necessita dormir la siesta o algo que... Ha tingut angines i no parla molt bé. Oro, incienso... I mirra. I mirra, sí senyor, molt bé. Mirra, que bé ha costat. Mirra, que bé. Oro, incienso i mirra. Atenció a esta pregunta que la puc penalitzar, eh? Ojo que la puc penalitzar, també, clar. N'hi ha rebot? No, de moment no, Nicolás. Però... En allò de quins animals viatgeu?
temps. Anem a veure. La realitat. La realitat. O el que vol sentir la gent. Anem en dromedaris. La gent pensa que anem en camells. Ara que tria cada un. Esteu d'acord? Perfecte, sí senyor, sí senyor. El camell és un dromedari. Ahí que té està. Només una xepa, eh? Així estem veient vos. Ostres, també porteu pajes o què porteu? Claro, claro. Ah, claro. Molt bé, porteu ahí uns... El negro però, se está durmiendo. Però pajes que... Ahí tenia la barba más larga. Sí, míralos, míralos. En dromedaris, efectivament, encara que el personal, diguem només, los camellos de los reyes. Bueno, que no són camellos, que són dromedaris, molt bé. I quin dia estareu en Gandia desfilant en la cavalcada? Sabeu això? Temps? Això ho teniu que tindre organitzat. El dia 5 de gener, i per cert, avisem a tots els espectadors que aquesta cavalcata es farà en directe per Telesat Safor, així que tot el món es podrà veure des de casa si ho aprecia i si vol veure-la en directe des del carrer. Que mos facin una promo. Els Reis d'Orient, això té molta gràcia. Molt bé, no se la perdau, efectivament. 6 punts per al Pare Noel, 6 punts per als Reis Mags d'Orient. El president de l'Orient. Mucho, mucho, A veure, que voleu anar a pegar una volteta per la Safor en dromedari o en camell, està bé, però a lo millor igual voleu canviar de cotxe, i si voleu canviar de cotxe, el que jo vos recomano és que pegueu una volteta per Gandia Motors en Gran Via, Castell de Bairen número 30, i que proveu el Audi A4, que té una gamma més molt extensa. Tens el All Road 4 per anar per tota classe de camí. I hi ha una edició especial que volia parlar-vos avui, que és la S-Line Edition, que a més afegeix un plus d'esportivitat i de confort al Audi A4. Per exemple, el 2.0 TDI a 28.840 euros, val, són uns diners, però és un cotxe elevat, és un A4 en manteniment de 60.000 quilòmetres i el servici de mobilitat Audi Class. L'Audi A4 el trobaràs en Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairen, número 30, al polígon Alcodar. Especial de Nadal, ai, tu què saps? Seguim. I ara, per al Pare Noel i per als Reis d'Orient, en aquesta edició especial de Nadal, van les preguntes en possibilitat de rebot. Ojo ahí, que van preguntes per a Sant Nicolàs, però després, per a Santa Claus, poden rebotar ses majestats els Reis d'Orient. Aixina és que anem allà. Quants pobles de la Safor heu d'anar a visitar, si voleu visitar tots els que tenim i tots els xiquets? Temps. És a dir, quants pobles hi ha en la comarca de la Safor? Quants pobles haurà de visitar el Pare Noel? Quants pobles haureu de visitar? 31. Vinga el Reno, vinga el Trineu. Molts? 31. 31! Efectivament. Ho ha explicat molt bé. A veure, Santa Claus, no se pot deixar ni una. No, és que Beniflano... A mi Beniflano... No, saps què pot dir? No m'ha recordat. No, no. Tots els 31 de la Safor, estigueu tranquils. Pregunta per a Reis d'Orient. Quin conegut... Vosaltres de pilota valenciana, com anem? Allí, de valenciana. Allí en Orient se jugueu també, a pilota. Allí juguen a raspall. Raspall. Quin conte us coneixereu? El famós pilotari saforenc que va aconseguir l'any 2008 per cinquena volta al campionat nacional de raspall individual. Estem parlant del gran Waldo, Waldo Vila. Waldo Vila! Sí senyor, correcte. Bon xicon, Waldo Vila. Ja fa anys que li porteu regals, també, a Waldo. Perfecte. Porten una pilota tots els anys. Una piloteta de baqueta. Una pilota, una pilota de Nivea. Sí. A qui pertany històricament l'alqueria on s'ubica el CDT, Centre de Turisme de Gandia? Temps. Històricament, ara pertany al CDT, que això s'ho porta tot l'Ajuntament, Conselleria, això. Però de antes, que vostè ja vindria per aquí. Jo venia, però no ha passat per allí mai. Sí, home, l'alqueria de... Del Duc. De qui? Del Duc. Bueno, ja, però el Duc, quin Duc? El Duc. Sant Francesc de Borja. Bueno, va, sí, va, de Gandia, va. Això, home, li han portat molts regals. Així estem veient una imatge de l'alqueria del Duc. Podeu entrar per la xumenera, trobo jo, que està a l'altra banda, no? Eixa té la xumenera. Muy bien. Ole. Pregunta per a Reis d'Orient. De quin municipi parlem si diguem que limita al nord
tavernes de la Valldigna. Est, Mar Mediterrània. Sud, Xeresa i Gandia. Oest, Benifairó i Simat de la Valldigna. Torna a repetir, temps. Pel nord, a tavernes. Per l'est, la Mar Mediterrània, és a dir, és un poble costaner. Al sud, Xeresa i Gandia. I a l'oest, la Valldigna, Benifairó i Simat. De quin poble estem parlant? Jo diria Xeraco. I a partir d'ací, ala, pues. Tu també estàs d'acord amb el que dius? Sempre estàs d'acord. Estem parlant de Xeraco, efectivament. Muy bien, resposta correcta. Parlem de Xeraco. Estan els reis ahí, saben on van, eh? Xeraco no... Van anar a Xeraco a deixar regals. Home, bons són els reis magos. Pregunta per al Pare Noel. Què significa etimològicament, quin és el significat del municipi Villalonga? Temps, quan diguem Villalonga, etimològicament, pues què volem dir? Una gran. Una què? Una villa gran. Longa. Llarga. Vale, muy bien. Llarga. Esa és. Molt bo. Longa. Que xiquets n'hi ha en Villalonga. Molt xiquets. Que xiquets. Villalonga té que anar també a la Riprimala, només deixa xiquets de la Riprimala, que hi ha personal també que viu per allà, eh? Arribem a tots. Villalonga, muy bien. Molt bé. Tot lo llarga que és anirà el Pare Noel també. En què consisteix... Vosaltres que eixiu tant per la nit? Sou molt eixidorets. En què consisteix la Open... Cinc en dia que fem? Open Night. Vosaltres que sabeu idiomes? Open Night. Etimològicament, nit oberta. En castellano, noche abierta. I la cançó feia Open Night, you sou... Era Open Night, Open Night. Era la versió de Nadal. Era la versió cascabelera. Vale, molt bé. Cascabelera. Ja, però què se fa? En la Open Night? Bueno, pues s'obren els comerços a partir de les 8 de la nit fins a les 12, amb atraccions i descomptes, i ahir de quan en quan sí que comprem alguna cosa per a repartir-ho després. No sigui més barat. Esteu d'acord, no? Els altres, sí, és el que diga el Jorn. El que diga el Jorn. Muy bien, en això consisteix l'Open Night, comerços oberts fins a les 12 de la nit, hi ha promocions especials, hi ha i tot. Open Night, efectivament. Santa Claus. Anem allà. A quina emblemàtica plaça de Gandia es celebra la nit de Cap d'Any? És com si fos la Puerta del Sol de Madrid o Times Square allà en Nova York, però així en la Sapore, en Gandia. Temps. Quina plaça és? Plaça Prado. Plaça del Prado, efectivament. Sempre que contesta un poc, és com... Correcte, molt bé, a la plaça del Prado. Si estem veient una fotografia, precisament, en una nit de Cap d'Any en l'arbre. Caram, si té binària... Ximo, nosaltres ahir estem de vacacions ja, de moment. Ahir heu acabat. Ahir han acabat. Ahir esteu fent feina per l'any que ve. Exacte, ahir ja per... Regals a les 6.287 persones que estaven aquí. A tots? A tots. Bàrbaro, bàrbaro. Me queda una pregunta d'esta fase i és per als Reis d'Orient. Possibilitat de rebot diu... Quan es va encendre oficialment l'enllumenat de Nadal de Gandia? Temps. Llumenat de Nadal de Gandia té una encesa, diguem, oficial, que es fa un dia. El 5 de desembre. Sí? També ho allí? No, bueno, vosaltres aneu i torneu en un plis-plas, que ho dic, que no hi ha ningú problema. Correcte, sí senyor, el 5 de desembre, la prèvia al pont, el divendres, 5 de desembre, com és costum. Correcte, correcte. Bueno, això va, no em falla ni una, no em falla ni una. Això com va el mercat. 10 per a Pare Noel, totes dins també Reis Mags. 10 contra 10, sí senyor. Mucho ahí. No sé, avui estarà la cosa realment complicada de dir qui és el que guanya. A veure si en la final em fallen alguna que estarà complicat. Bueno, en Nadal també, si vols fer-te unes ulleres, jo el que sempre te recomano, unes ulleres, a més un servici de veres, eh? Bona gent, un servici professional de qualitat en Vision Audio, que estan al carrer... Mira, aquestes que em fan així a conjuntet. Sí, mira, quines ulleres, eh? Així en coloret, així... Doncs mira, tens dos ulleres cristals progressius antireflectants, dos per 89 euros. Et necessites en el cotxe, posa la del cotxe i la de casa. En Benissuai, en el carrer Benissuai número 2, que és que està a Vision Audio, i en el carrer de la Verge número 23 del Grau de Gandia. I ara,
A veure si ells, que són de fora, reconeixen este poble. Pobles de les afores que anirà tant el Pare Noel o anat el Pare Noel i aniran els Reis d'Orient. El primer poble és este. Vos saps quin és, tu? La muralla. El panari. You can depend on certainty. Count it out, weigh it up again. You can be sure you've reached the end and still. Quin poble és? Temps! Pare Noel! Dis-ho tu. Sabeu? Ròtova. Ròtova, per què ho has conegut? Per el campanari, és. Sí? Sí? Tu eres molt de pujar al campanari. Sí, sí. A mi, una... No, ell, eh? Ell, darrere de... Però tinc que ajudar-lo, no? És correcto, és correcto. Estem parlant de Ròtova, pum! El Pare Noel. Che, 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 che. Este poble anirà al Pare Noel o no? Ah, mi no té que anar. Ho, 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 ho. Ho, que ja l'has conegut? No s'hi val apretar, eh? Poble, és temps! Reis d'Orient? Una de 31, Beniarchó. Una de 31. Per tirar-n'hi una, de 31. No és que no, és que no poguera ser, però no és. Pare Noel. No veuràs. L'alqueria de la comtessa. Alqueria de la comtessa? No. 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 No us oblideu d'anar a Alqueria de la comtessa, no us oblideu d'anar a Beniarjó, però aneu també a Llocnou de Sant Jeroni. Aneu a Llocnou. No s'olvidaran, perquè ells ja ho han tabullat, ja ho han vist, ja s'han donat compte de que era Llocnou de Sant Jeroni i aniran a Llocnou. I ara, este poble que me queda, quin serà? Estan activant el Google Maps este que porten. I el llavor, no? Quin poble és? Temps! Pare Noel? Creiem que el Faüir. El Faüir... No s'oblideu d'anar al Faüir, però no és correcte. Perquè heu d'anar a... Digues, el primer que visca. A un poble que té llavors. Ador. Ador, va. Ador tampoc si oblideu d'anar, no. Ni al Faüir. Crec que és primera. Heu anat a Castelló, que està al nord. Castellonet! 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 Bueno, haurem de millorar una miqueta la brúixola, tant el Pare Noel com els Reis d'Orient, però bé, va la cosa. 11 punts per al Pare Noel, 10 per als Reis Mags, i arribem a la final, arribem a la final. Una cosa, si vols anar de sopareta o de dinaret, el que jo vos recomano, braçapan. És un menjar sa i a més és autèntic. Si t'agrada el menjar a la brasa, t'agrada, que sé jo, unes costelletes, un entrecot, si estàs fent dieta, per exemple, empollastre, també tota la brasa, una hamburguesa, el que vulguis. I, per cert, estos dies de Nadal, especialment en Braçapan, que estan en el centre comercial La Vital, tenim un menú infantil per als més menudets. I de dilluns a divendres, si vos agrada el cine, sopar i cine i beguda, 12,95. Home, per l'amor de Déu, en el centre comercial La Vital, menjar-se i qualitat a la brasa, Braçapan. A la final!
De moment, la cosa està molt renyida, però queden les últimes 10 preguntes. Estes van per als dos equips. I ja sabeu que la regla, Ses Majestats Reis d'Orient, és que se lleven les mans del polsador, com si el camell anara soles, camell o dromedari, efectivament, vale? I la primera pregunta és, si val quan jo dic temps, val? A veure, campanya solidària en favor del Preventòries Franciscans a Ràdio Gandia se celebra quan? Temps? Quins dies? Pare Noel! 26, 29 i 30 de desembre. És correcte! Efectivament, segon dia de Nadal, el 29 i el 30 de desembre. La campanya tradicional de Ràdio Gandia, el Preventori Franciscans. Bé, en cert, però el Pare Noel no s'hi val a riure tant. No sigui a cas que el que riu últim, a veure qui riu. A veure, mirem este escut, mirem-lo bé. És un poble de la Safor, evidentment. Ja ho teniu clar? A quin poble pertany? És de... No creguis que dir Piles. Piles! No és Piles, perquè és... Guardamar de la Safor. Guardamar de la Safor, perquè hi havia, efectivament, no, aquella... Potser per ahir. No, la representació de la mar Mediterrània. No n'hi veu anar a Ador? Ador, Ador, Adores. És Ador, és Ador. És l'escut d'Ador, sí. Potser que vol la mar en Ador. No sé, jo no faig els escuts, perquè estarà vora mar, perquè... Ador, tinc que sí, Ador. Este és el d'Ador, segur, no? Té la mar que mareja molt, la veritat, eh? Sí, és de veres, però és que en Ador, vull dir, se veu la mar, tu puja com està el Tet, tu des d'allà, des d'Ador, veus la mar. Bueno, aquesta pregunta, segur que és el d'Ador, no m'enganyeu. Quin és el nom... A veure, un moment. Espera, un moment. Un moment, un moment, un moment. Val, en esta no s'hi val el temps... Posarem una imatge, val? I el moment que reconegueu què és, apreteu. Què és això? El monestir de Llarnau de Sant Jeroni. De? Cotalba. Muy bien, correcte. Resposta completa. Resposta com en si. Sant Jeroni de Cotalba. Les mans. Efectivament, és de veres, és de veres. Lleveu les mans, lleveu les mans. Té raó, Nicolás. Que són tres reis. Té raó, Nicolás. Com va la cosa? Va uno per davant, Nicolás. No m'hi veig. 13 per 12 és? No, 12 per 11. 12 per 11 el Pare Noel. 11... I els elfos, l'elfo i l'elfa. Sí, sí. A veure. Jo aniré dient coses. Edificis, construccions, arquitectura tradicional d'un lloc. Quan sapigueu quin poble és, apreteu. Val? En este poble hi ha Sant Pere Apòstol, Sant Miquel, ermita, el Rabat, ermita dels Sants de la Pedra, la... Palma de Gandia. No, la Fonteta, rebot, vull dir. Fonteta de la Quaresma. L'Alqueria. De qui? De la Contessa. De la Contessa, sí senyor. Sí senyor, molt bé. Però què ha sigut, per la Fonteta? No, perquè sóc així que vam fer a Pasteu. És família. És família, té família. Té família. Té família. L'Alqueria, la Contessa, Melchor de l'Alqueria. Un abraç per a la família, un abrazo, Melchor. A la família de Melchor, de l'Alqueria de la Contessa. 12 per 12, Pare Noel, és Reis Mags. Això va, això està... Això està que bull. A veure, me queden encara 5 preguntes. Sabeu com li diuen a l'alcalde de Beniarjó, temps? Pare Noel. Beniarjó. Se n'ha anat. Beniarjó. Que li porta els seus fills. Sí, es porta els seus fills. Sí, i a la família. Què li diuen els fills? És... Són els... Tenen xumenera o no? Va, rebot! Salvador Enguís. Salvador Enguís, correcte. Molt bé. Ahí està, estic home. Efectivament, en l'escut de Diputació de València, Salvador Enguís. Se n'ha anat a mi. Muy bien, muy bien, muy bien. Atenció a aquesta pregunta. Estem parlant de el municipi de la comarca que té major densitat de població de temps. Pare Noel. Gandia. No és correcte, rebot. Deu de ser Xeraco. Deu de ser Xeraco, allí. Tampoc. Ara ja no s'hi va. Estem fora. Què? Benirredrà, efectivament. Benirredrà. Però fora de concurs, eh? Deixat que... Per si n'hi ha empate. Nicolás. Per si n'hi ha empate. Rebot.
Recibien pate. Me n'agradarà per l'aritmètica, per el diferencial entre quilòmetres quadrats de territori, de terme i quantitat d'habitants. En el cas de Benirredrà, 0,4 quilòmetres quadrats i una densitat de 4.305 habitants per quilòmetre quadrat, que és una densitat de població realment notable. Pregunta número 7. Castell d'Alfandec. Beniarjó. Castell d'Alfandec de Benifairó. Castell d'Alfandec de Benifairó. Conyín. A veure si t'ho he dit. Castell d'Alfandec de Benifairó o castell de... Temps. De la... Del rei, no, de la no és del rei, no és de la reina. De la reina Mora. Mora, sí, senyor. Alfandec, estem dient Benifairó. O castell de la reina Mora. Dice pues que ja no m'han recordava. A quins... És que fa molts anys que no hi ha tenda allí, ja fa molts anys que no porta vostè joguets allà, perquè clar, això, el castell ja fa molts anys que no viu ningú. 13 per 13, empat. Queden 3 preguntes. Porrat de Potries. Venir a quin sant, temps? Sant? De Potries és Sant Blai. Gloriós. En gloriós dies, no s'haverà mort, encara viuria. Sant Blai, gloriós, efectivament. Resposta correcta per a Reis Mags d'Orient. Ens queden 2 preguntes. La grada delantera, els d'Orient. Ojo. Atenció. Acabeu la frase. En Nadal pas de... Temps. Pare Noel. En Nadal pas de... Rebot. En Nadal pas de... Pardal. Pardal, correcte, resposta correcta. Nadal, pas de Pardal. I per Santa Llúcia, pas de fusa. La qüestió, un refrany que fa al·lusió a que conforme va avançant l'any, el dia va acurtant-se. Estic dient-ho bé? El pas de Pardal, efectivament. No, el dia va allargant-se, correcte, va allargant-se. Per això, Sant Esteve... Sant Esteve no sé quin pas era, no ho sé, un altre pas. Igual que pas de Pardal, efectivament. Això significa que van 2 per davant, estos. 13 per 15, però bueno, encara queda l'última pregunta que diu... Estos dic que és Reis Mags d'Orient, a veure si m'excomulguen estos Reis Mags. On podem visitar el Belén que munté l'Associació Belenista de Gandia? Temps! Un moment. Encara no havies dit temps i ja per a petar. També té raó. Penalitzat, Sant Nicolàs. Casa la Marquesa. La casa de la Marquesa. Com és Santa Claus també fa d'àrbitre. Home, és que és ràpid l'home. No, no, és de veritat. Encara no havia dit temps i ja estava ahir amb el xor, pim-pam, pim-pam, pim-pam. No vull tindre mal rotllo, eh? No, no, de bon rotllo. La competició ha estat molt, molt igualada. Atenció, el Pare Noel, 14 punts. Fantàstica competició del Pare Noel i els seus elfos. I els Reis Mags, 15 punts, els guanyadors del programa d'avui. Fantàstica la participació també del Pare Noel. Ai, un moment, perquè avui tenim... Ai, perdó. Avui, com és especial, perquè és especial de Nadal, el que tenim és, per a este programa solidari, que ja han dit els dos equips que anaven a donar els seus regals... Vos conte, per al guanyador, este és el lot de regals que vos hem fet, en fi, gentilesa també, de les firmes comercials que ens han volgut tirar una maneta. Moltes gràcies a tots els que heu col·laborat, i tu què saps. Una ciutat gran per a pintar i decorar en llum de l'heroi Merlin. Merlin. Una ciutat xicoteta també per a pintar i decorar de l'heroi Merlin. Un xec de 30 euros per a gastar en Mateco. Material escolar, material d'oficina, papereria i demés. 3 motxilles de Tula Catula, Gandia, a la plaça del Prado, un llibre de llibreria Ambra i una disfressa de rialles. Majestats, és un lot espectacular! Que recordem que anirà per a... Per al preventori, que si ho mereixen això i més. Per al preventori, això i molt més, clar que sí. I per a l'equip de finalistes que van fer de categoria, el pare i el tio, Santa Claus... Una ciutat mitjana per a pintar i decorar en llum de l'heroi Merlin, la xicoteta també de l'heroi Merlin, 2 motxilles de Tula Catula, gràcies també a Tula Catula en la plaça del Prado i un llibre de llibreria Ambra, que recordem que aniran per a...
els xiquets de la Creu Roja. De la Creu Roja. Ho he passat molt bé. Hem disfrutat molt. Espero que els meus menús de casa també. I gràcies per vindre a Santa Claus i als Mags d'Orient. S'emporteu aquest aplaudiment, gràcies per vindre. L'any que ve vos torna a esperar així, a l'especial de Nadal i Reis, no s'oblidin d'anar a la cavalcada, i vostè d'entrar a tots els pobles de la Safor. Santa Claus, aplaudiment per a ells en aquest programa especial. Gràcies per vindre. Adeu a tots, adeu. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benissuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.